el botó. Els nostres anfitrions d'avui són la classe de les faules d'Isop i la d'Andersen. Sí? Aquests autors ens parlen de faules i de contes populars. Sí? Aquells contes de transmissió oral que es transmeten de generació en generació. I avui el Botó ens porta un d'aquests contes, ens portarà el cargol i l'herba de Puniol, sí? Un conte popular. Dir-vos que ells són el Botó Màgic, us ho explicaran ells millor que jo. Sí? Són una companyia de contacontes inclusiva de la Fundació Espacim que es van fundar, si ho tinc ben entès, en el seu taller de costura i entre botons i botons han sortit uns contes magnífics. I no m'enrotllaré més, sí que una cosa que us volíem transmetre des de l'AMPA era aquest agraïment que volem fer a un projecte que quan va néixer no tenia gaire ambició, simplement volíem dur a terme un projecte d'escola obert a la ciutat. I ha sigut un cop rebem la subvenció de l'Ajuntament de Reus i ens posem a treballar i a muntar una jornada i una altra, ens anem trobant que dintre de la xarxa de famílies de l'escola, una escola petita però amb molta empenta, doncs comencen a sortir veus que et diuen i si ho féssim així, i si li diguéssim amb aquell. I al final el que era un projecte petit i amb poca ambició acaba sent un projecte gran i amb molta ambició i un projecte que ja podem dir que és un projecte de ciutat i que n'estem molt, molt orgullosos. També volem agrair als mestres que s'han fet seu aquest projecte i que estan venint cada dissabte a acompanyar-nos i que treballen a l'aula perquè això sigui possible. I també volem agrair al Botó que han allargat la seva estada en terres tarragonines un dia més per poder-nos acompanyar. I jo també ho diré en llenguatge de signes. Gràcies, Botó. Bon dia, Reus. Bon dia, Escola Els Ganxets. Bon dia. Ens han dit que ens acompanyen les classes de les faules d'Isop? Sí? A veure, faules d'Isop, ens feu un hola ben gros. I també la classe Andersen, del Hans Christian Andersen. A veure, un hola ben gros, ben gros, ben gros. I, bueno, bon dia a la resta de l'escola, Doncs ara que ja us hem saludat, José, ens presentes? Sí. Vinga. Som el Botó Màgic. El Botó Màgic. I qui som el Botó Màgic, José? Anna. Hola, Anna. Hola, Anna. Fem un hola ben gros a l'Anna? Vinga, qui més, qui més? Jo? Gata. Hola, Gata. Jo soc el José. Hola, José. Gràcies, José. Qui més? Vinga, qui més, José? Hola, soc la Mariana. Jo també i les filles catalanes. Una cosa de les mans, Sí. em faré dues coses. Hola. Hola. Encantada. Encantats, veus? Gràcies, Mariona. Qui més? Hola, Cala Dolors. Hola, Dolors. Mònica. Hola, Mònica. La Núria, tens una meva. Hola, soc la Núria. Ella és de Reus. I he de dir que em fa molta il·lusió ser aquí perquè jo soc de Reus. Qui més? Andreu. Hola, Andreu. Andreu. Darrere, José. Andrea. Hola, soc Andrea. Mai. Hola. Hola, Marc. I el Lluís. Hola. Hola, Lluís. I, José, segur que ens has presentat a tots o t'has deixat Molt petit. algú molt petit, tan petit que cap dintre d'aquesta caixa? Sí.
l'herba de punyol? Però espera, perquè crec que el cargol està en aquesta caixa. El botó màgic? Ai, a veure. Mira, espera. Ens fas un redoble de tambores, José? Ajudem el José a picar així? El botó màgic! Hola, Reus! Sabeu qui és el botó màgic? No. Sí? És aquest botó? Sí. Però sabeu la seva història? Alguns sí, heu fet feina. Doncs mireu, però pels que no ho sapigueu, jo us ho explicaré, d'acord? Tots nosaltres treballem al taller de costura de la Fundació Espacín a Barcelona. Que hi heu estat mai a Barcelona? Sí? Doncs en aquella ciutat tan gran, nosaltres hi vivim i també hi treballem. Doncs, tu hi has estat? Molt bé. Doncs mireu, al taller de costura... Doncs al taller de costura, sabeu què fem servir per cosir? Fil i agulla. Fil i agulla? Què heu agafat mai el fil i l'agulla? Sí? Doncs ens imaginem tots que agafem un fil i una agulla així ben gros? I què fem servir per cosir? Levantar, de cuina i posar les bates, I posem els noms a les bates dels nens. Que feu servir bates a la vostra escola? Sí, no? Per pintar? Per pintar sí, no? Per no embrutar-vos? Doncs mireu, les vostres bates porten gomes? No. Porten cremalleres? Que porten botons? Sí? Tampoc? Porten un velcro? Vaja. Hi ha algú que tingui una bata de botons? Per allà? Per aquí? Vale, doncs, la pregunta més important del dia. Teniu tots els botons de la bata? No? Us han caigut algun? Ai, que potser hem fet sort aquí, Reus. Perquè mireu. Un botó. No, però no s'hi val del vestit, ha de ser d'una bata. Perquè mireu, un dia estàvem cosint el nom d'una bata, però no ens en recordem si era el nom d'un nen o d'una nena, i com es deia, quan un botó va veure que allà al taller s'hi estava molt bé, perquè només treballem. No, xerrem. Pintem anades. Escoltem música. I el més important és que a final de mes... Cobrem. A veure, anem per parts. A vosaltres us agrada xerrar? Sí. Sí. I us agrada pintar? I us agrada cantar cançons? I els que treballeu us agrada cobrar? Sí. Doncs clar, aquell botó va ser molt espavilat. I sabeu què va fer? Va decidir caure de la bata i quedar-se a treballar amb naltros. I de dia, com que és màgic, també agafa el fil i l'agulla i ens ajuda a cosir. Però sabeu què fa quan marxem a casa a descansar? No? Doncs pareu l'orella així, que us explicarem. Es llegeix tots els contes que troba per explicar-los a cau d'orella als nens i nenes mentre dormen. I és tan màgic que té una cançó i tot. Ens ajudareu a cantar-la? Sí. Mamá
l'heu vist, el cargol? Un cargol. I aquest cargol, com a bon cargol que era, Tenia dues banyes i una closca. i caminava molt i molt, Poc a poc. poc a poc. Caminen a poc, els cargols? Que ja estic diferent. Sí? Caminen lents? Deixen baves també, Però mireu, aquell cargol, com que avui plovia, sabeu què va decidir? Que se'n volia anar d'excursió. Que us agrada anar d'excursió, Valtros? Doncs aquell cargol se'n volia anar d'excursió perquè volia veure... Sol! I voleu saber com són negociants? Vale. Posem la mà en forma de sol. A veure, Sol? Us la sabeu? Sí? Tots us la sabeu? Doncs ens ajudeu a cantar-la? Vinga! I aquell cargol va caminar tan i tan lluny per poder anar a veure el sol que què us passa quan camineu molt? Et fa mal la panxa? Et fan mal les cames, no? I us canseu, que sí? I teniu gana. Doncs sí, senyora, aquell cargol va sentir un rau-rau a la panxa i va dir... Oh, quina gana que tinc! I clar, va buscar per allà als carrers, per les ravals de Reus, a veure què trobava, i de cop i volta va veure... Un bolet. I voleu saber com és bolet en negociants? A veure, posem el pa de bolet i el barret de bolet. També us la sabeu? Sí? Doncs va, la cantem ben fort? Vinga, doncs. I aquell cargol, quan va veure aquests bolets amb aquesta bona pinta, sabeu què va fer? Els va agafar tots els que va trobar, a veure com els agafeu, i se'ls va menjar molt de pressa. I en va menjar tants i tan ràpid que de cop i volta la panxa li va fer un soroll molt lleig i va dir... I me la panxa! Pobre cargol, que agafen mal la panxa. I ara què fem? Què feu vosaltres quan teniu mal de panxa? Menjar? Menjar saludable. Molt bé. Aneu al bany. Això és perfecte, És infal·lible. Què més feu? Beure d'alci. També, això ja ho cura tot, I arròs bullit. Doncs mireu, el cargol va dir, tinc una idea.
agafaré una miqueta d'herba de punyol. Ja em faré unes hierbes. Ens anirà bé una infusió? Sí? Doncs el cargol va anar directe cap a l'herba de punyol. Estira, estiraré. A veure com estireu. I va dir... I ara què fem? Cridem una mica de Judit? Sí! Una, dos, tres. Amic! Un escarbat. Un escarbat? I com és escarbat, Mariona, en llengua de signes? L'animaló camina i el color negre. A veure, el repetim? L'animaló camina i el color negre. Si també us la sabeu. Doncs va, la cantem molt fort, molt fort, molt fort. Vinga. I l'escarbat, quan va veure el seu amic cargol i no entenia què feia, li va preguntar... Què passa? Què passa? Té la panxa! Pobre cargol. I sabeu què li van demanar a l'escarbat? Li van dir... Mira, ajuda'm a estirar. I l'escarbat es va agafar molt fort, molt fort, molt fort al cargol, intentava arrencar una miqueta d'herba de punyol Estira, estiraré. i van dir... No puc. I ara què fem? Cridem una mica de Judit? Vale, va. Dos, tres. Amic! Una granota. Una granota. I com és granota, Mariona, en llengua de signes? Posem 3-4 granotes i salta, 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 salta. La petita granoteta ve de fora. La petita granoteta. La petita granoteta ve de fora quan surt a passejar. Les granotes canten xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la. Les granotes canten xa-la-la-la-la i sempre ho fan així. Ja sabeu fer la granota? Mireu, heu de tancar els ulls i treure la llengua, vale? A veure, 1, 2 i 3. I aquella granota, sabeu què? Quan va veure els seus amics allà i no entenia què feien, els hi va preguntar... Què passa? Què passa? Té mala panxa. Pobre cargol. I li van demanar... Vine, ajuda'm a estirar. I la granota es va agafar molt fort, molt fort, molt fort a la pota d'escarbat, que ajudava el cargol a arrencar herba de punyol. Estira, estiraré. A veure com estireu tots. I va dir... No puc. I ara què fem? Cridem una mica de Judit? Sí. 1, 2, 3. Amic! Una marieta. Una Marieta? I com és Marieta, Mariona? La
què feien, els hi va preguntar... ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Lleva la panxa! Oh, pobre cargol, que té mal de panxa. I sabeu què li van demanar a la Marieta? Li van dir... Mira, eso la mentira. I la Marieta es va agafar molt fort a la granota, que estava agafada a una pota a l'escarbat i que ajudaven el cargol a arrencar una miqueta d'herba de punyol, Estira, que estiraré. va dir... ¿Y ahora qué fem? Mira, una mica de vivir. Vale, va! 1, 2, 3. Una vaca. Una vaca? Una vaca! I voleu saber com es fa que els digo signes? Posem les valls de vaca i la becada, perquè si fos un toro seria les valls del toro i el bigoti, però què és una vaca és les valls de vaca i la becada. I la vaca, quan va veure els seus amics allà i no entenia què feien, els hi va preguntar... Què passa? Què passa? Lleva la panxa! I li van demanar... Vine, tira la mentida. I sabeu què? Què? Que aquella vaca no s'ho va pensar ni un Què, segon. Maria? Perquè sabeu, aquella vaca no era una vaca Per què? qualsevol. Aquella vaca en sabia molt i molt de mal de panxa. Per què, Adrià? Jo no sé si per aquí a Reus es coneix a la vaca flaca. No. No? No la coneixeu? Vale, doncs no patiu. Els que no la coneixeu jo us explico qui és. Aquesta vaca en sap tant i tant de mal de panxa perquè té un petit problema. O que sí, Àgata? El què? Què li passa? Que menja molt És de la caca. però no fa caca! I aquella vaca, doncs clar, va ajudar els seus amics, no? I sabeu què va fer? Es va agafar molt fort a la Marieta, a veure com us agafeu tots molt fort, que estava agafada a la granota i que s'agafava d'una pota a l'escarbat i que ajudaven el cargol a arrencar una miqueta d'herba de punyol i Mira, estiraré. a veure, va estirar tots els animals i també tots els ganxets i tota la faula d'Isop i tota la classe de l'Andersen i tota l'escola i les mares i els pares hi van estirar tan fort que de cop i volta va sonar un... I van aconseguir arrencar una miqueta d'herba de punyol. I sabeu què en van fer? Unes aigües. I el cargol en va repartir per tots els seus amics. Vols? I se la van veure. Ens ajudeu a veure? Ja estic. Ja estàs, cargol? Sí. Ja estàs curat? Sí. Ja t'ha passat el mal de panxa? És infal·lible, el punyol? Doncs el cargol va donar les gràcies a tots els seus amics. Es posa les dues mans davant de l'orella i es
tots contents cantaven. I voleu saber com... I voleu aprendre la cançó de totes les... I voleu aprendre la cançó de totes les llengües signes? Estem fort, Mariona. Prepareu Però les mans. les mans en forma de... Ai. Mira, la girafa és així. Les mans en forma de... De banyes? De banyes i que no hi passa tota la closca. Creu que si tiréssim, banyes que si tiréssim dues banyes. Puja a la muntanya, fan en forma de cargol i pujarem a la muntanya. Cargol, creu, vi com si estiguéssim un tac, puja a la muntanya, fan en forma de cargol i la muntanya més petita. Cargol el mateix, creu, banya, puja a la muntanya, puja a la muntanya, cargol el mateix, bover, com si mengessin cargols, jo, jo mateixa, també, acompanyant cap a baix, vindré als dits cap a baix. Vinga, doncs la fem a poc perquè la puguem seguir tots. Va, preparats? Molt bé, Reus. Digues, Àgata. Ritme. Li posem ritme? Vinga. Un moment. Per què? No, això no pot continuar. Per què? Perquè resulta que hi ha un animaló al costat de l'herba de Puniol que porta aquí tot el conte i no s'ha assabentat de res. Oh, sí senyora, és l'abella. La veieu aquí al costat de l'herba de Puniol? Jo crec que està dormint. Amb el xivarri que hem fet, està dormint. M'ajudeu a despertar-la o què? No, que ens picarà. Que fa mal. Que no piquen les abelles. Fa mal. Sí que piquen, però aquesta no pica. Per què, José? Perquè és la nostra amiga. Ai, els amics no es piquen, no? Vale. Segur, eh? Segur. Ja veureu, no pateixis. Vale, llavors, conto fins a 3 i cridem tots molt fort. Sí. Abella! Per despertar-la. Però conto fins a 3 i hem de cridar tots junts molt fort, eh? Sí? Vinga, va. 1, 2 i 3. Reus, que no teniu esma. He dit molt fort. Penseu que hem cantat aquí la vaca flaca i no s'ha despertat. Hem de cridar, vamos, perquè ens sentin fins a Tarragona. Vinga, 1, 2 i 3. Vila Vella!
explicar-li què estaven fent allà tots junts, li van cantar aquesta cançó. Ajudem el caragol, Candeleva, Candeleva, ajudem el caragol, Candeleva de Juliol, caragol, anant a panxa, anant a veure, caragol, mal de panxa, anant a veure, no surti el sol. I vet aquí. Doncs, escola Els Ganxets, Reus, us hem de dir una cosa. Que sou màgics. Perquè mireu, ens heu ajudat a cantar, a signar i a arrencar l'herbeta de Puniol perquè el cargol li passés el mal de panxa. I el botó us ha portat Dos regals. dos regals. A veure, primer regal. Una ganxina. Una enganxina del botó perquè pugueu dir que sou supermàgics. I el segon regal, Un dibuix de pintar. oi que ens heu dit que us agradava pintar? Li voleu donar les gràcies al botó? Gràcies. Però, Dolors, com li agrada el botó que li doni les Amb la gràcies? cançó. Amb la seva cançó? Li cantem i so, pàndese? Vinga.
Barcelona, portem des de dilluns. Dimecres vam ser a la Biblioteca Xavier Morós presentant el nostre llibre i bueno, que ens han publicat el recull de contes del Botó Màgic, que el tenim aquí disponible per si el voleu comprar i els artistes us el podran signar.